Hola, bona tarda. Bé, des de l'equip de govern us hem volgut enviar aquest petit missatge a través d'un vídeo. Bueno, el faré jo perquè, evidentment, pel tema del confinament doncs, no podem estar aquí tots plegats. Sapigueu que nosaltres estem actius, tot l'equip, ens hem dividit les diferents tasques. Doncs un està més en contacte amb tot el tema oficial, alcaldes, la Generalitat, intentant que tingueu tota la informació doncs el moment i que a més estigui verificada. També estem treballant per possibles solucions un cop passi el confinament aquest, doncs per ajudar a pal·liar les famílies una miqueta doncs l'impacte que pot haver-hi a nivell econòmic. Després tenim doncs altres regidors que estan treballant més amb tot el tema d'enviar-vos la informació amb les xarxes, fer el tema dels grups de voluntaris, estar en contacte també amb els veïns doncs que tenen més risc o la gent gran. I entre altres coses, doncs, també hem mantingut l'Ajuntament, està tancat, però sí que mantenim l'horari. La Maria està treballant des de casa seva, i aleshores, dintre de l'horari que és l'Ajuntament, el telèfon està disponible perquè està desviat amb la Maria i us podrà atendre si hi ha alguna urgència, si hi ha una necessitat. També tenim a la persona que està fent de secretària interventora, que també està treballant telemàticament. I si hi hagués alguna necessitat d'alguna urgència d'algun document, doncs us ho podríem arribar a fer. I podeu trucar al telèfon, ja us dic, dintre d'aquest horari. Us volíem agrair doncs, que des del primer moment tots els veïns ens heu posat molt fàcil, heu entès la gravetat de la situació i us heu confinat a casa vostra i realment doncs, això ens ha fet evitar doncs, cap situació desagradable a cap de nosaltres. També vull fer un especial agraïment i, bueno, i acompanyar doncs, amb l'esforç que estan fent, sobretot els petits negocis que hi ha a la vall, tant els de turisme com els de lleure, com els restaurants, el càmping, és a dir, tots, inclús alguns s'han adelantat a les diferents mesures que s'han anat prenent i des del primer moment tothom va tancar. Sé que això a nivell econòmic també és un impacte fort per vosaltres, però era important. I ho vau entendre de seguida i ens vau ajudar. Aleshores, bàsicament informar-vos que també hem estat trucant a tothom, la gent gran, la gent que està sola, les cases on hi ha gent vulnerable, i tothom està bé. És a dir, Sant Miquel en aquests moments, que se sàpiga, no hi ha cap cas del coronavirus, la gent està tranquil·la, la veritat és que és un privilegi també on estem vivint, en aquests moments es nota, doncs, perquè tot i estar confinats a casa, qui més qui menys, doncs tenim un petit espai per poder estar fora a l'aire lliure i això ajuda molt a passar aquests dies. Tinguem clar que ara comença el pic alt, la corba alta dels contagis, vull dir que no ens relaxem, ja sé que és complicat i s'allargarà, no seran segurament aquests 15 dies que s'han dit, jo crec que això des del principi molts ja us heu donat compte que no seria així, però bueno, hem de passar-ho com sigui. L'únic que us vam demanar que si algú no es troba bé, que si algú té una necessitat, si us plau, compteu amb nosaltres, estem aquí per ajudar-vos, per qualsevol cosa que necessiteu, per coordinar-nos i és molt important si es donés algú que té un cas. En aquest serem molt discrets, però és important que ens informeu, doncs perquè ja estem evidentment en contacte doncs amb les diferents autoritats sanitàries i per poder-les mantenir al cas de quina és la situació i això és bàsic. I res més, bàsicament era comentar-vos això i bueno, esperem que ens puguem veure doncs, l'abans possible i cuideu-vos molt, sobretot, seguiu totes les recomanacions. Sabem que en algun moment us hem abordat amb molta informació perquè això canvia molt ràpid i de cop surt molta informació. I intentar enviar-vos el dia, que la tingueu ràpidament, i després pot haver un parell de dies on no hi ha cap canvi, no? Per tant, és molt fàcil que també s'us passi alguna informació degut a l'accés que hi ha en certs moments. Si teniu dubtes, doncs això, ens podeu trucar tant als regidors com al telèfon de l'Ajuntament, que mirem d'ajudar-vos i informar-vos. Cuideu-vos molt, cuideu a la mainada, cuideu molt també a la gent gran que teniu a casa, a la gent que és més vulnerable, però ningú hi està, sabeu, fora de risc, encara que sigui símptomes lleus. Per tant, ens hem de cuidar tots i hem de mirar de passar-ho el més tranquil·lament que puguem i amb totes les necessitats cobertes. Que tingueu bona tarda. Adéu.